Doncs té ara la paraula el senyor Salvador Miquel per introduir-nos alguns punts forts i febles i llançar idees pel debat. Bona tarda a totes i a tots. En nom dels serveis territorials i en el meu particular, vull agrair molt, molt sincerament aquestes dues recerques que la Montse, l'Aida, el Josep Maria i el David ens acaben de presentar. I això és així perquè per a nosaltres, pels serveis territorials de justícia de Tarragona, no es tracten de dues recerques més, sinó que són més, molt més que dues recerques. Els que em coneixeu direu, ja està Salvador jugant amb les paraules. No, no és una concessió estètica, és una consideració ètica. En la mesura que respon i atén una realitat tangible que al Camp de Tarragona en resulta del tot evident i necessària i pertinent, com és la variable territori. Amb la Pilar n'hem parlat en alguna ocasió a fons. La Pilar, la directora general. Just fa un any, quan des d'aquesta mateixa taula l'escriptora i analista Neus Arqués ens apuntava les quatre idees centrals de la seva exposició sobre la gestió de la visibilitat i la marca del projecte personal en l'àmbit públic en el marc de les jornades del 10è aniversari del programa Compartim, jo vaig connectar el moment amb l'experiència d'aquests dos projectes de recerca que ara ens acaben de presentar. Per què? Per què vaig connectar-hi al moment? Doncs, si us apunto l'enunciat literal d'aquestes quatre premisses, ho entendreu tot d'una, perquè expliquen de forma clara i alhora també donen sentit a aquestes dues experiències. Primera premissa, si no ens veuen, no ens compren, no ens dediquen atenció. La visibilitat és un actiu estratègic i alhora un actiu professional. Primera premissa. Segona, serem visibles en la mesura que siguem diferents. Elemental. Tercera premissa. El recurs més escàs, ara i aquí, no és pas el petroli, ni el temps. És la capacitat d'atenció. Déu-n'hi-do. Quarta premissa. Més que reinventar-nos, el que cal és descobrir-nos. Jo estava a la jornada, perdó, estava en el marc de la jornada del Compartim, però feia quatre dies que havia rebut el primer dels esborranys de l'informe de recerca i estava connectat amb els continguts, les propostes i tot plegat, no? I em vaig desentendre d'alguna manera del context i del discurs de la Neus, després el vaig recuperar pel vídeo, però em vaig connectar en el sentit i el per què d'aquestes dues experiències que avui hem presentat. Així doncs, anem a pams i d'entrada parlem de visibilitat. És evident que el seguit de resultats, conclusions i propostes de millora que avui s'han exposat en aquesta sessió d'investigació, més enllà del seu encert i desencert, que segur que hi és, tant l'encert com el desencert, però ens posen de manifest, posen l'accent en un fet que encara que ens resulti estrany, sovint
queda difós i diluït i desdibuixat. Com és el fet que els diferents equips de l'àmbit funcional de l'execució penal operen en territoris distints, peculiars i singulars. Si bé les dades d'execució penal de la setmana passada, si les analitzem, se'n desprèn que la població atesa, posem per cas doncs, pels equips tècnics de justícia juvenil de Girona, Lleida, Tarragona i Terres de l'Ebre, representen sobre un 30% del total de població atesa en tot Catalunya. Aquesta dispersió radial d'aquests quatre equips al voltant de les comarques de Barcelona dilueix i amaga molt i molt aquest fet, el qual també s'observa si anem a mirar el percentatge de població atesa en l'àmbit de les mesures penals alternatives, on en aquest àmbit tindríem que el total de població atesa pels equips de Girona, Lleida, Tarragona i Terres de l'Ebre representa un 38%. Tot i ser rellevant aquest percentatge de la població atesa pels territoris en qüestió, no és pas la dada clau del tema que ara ens ocupa. El tema crític a efectes d'entendre i explicar aquesta visibilitat entre vels és que els territoris abans esmentats són quatre i no un. Encara tot queda més dividit, més fragmentat, més diluït. Ens deia la Neus Arqués que serem visibles en la mesura que siguem diferents. I tant que sí. D'aquí, justament d'aquí, l'interès per explorar i conèixer i reconèixer les singularitats, les diferències que ens permetin ser més visibles als territoris, amb tot el que aquesta visibilitat aporta i comporta. Si de l'anàlisi dels descriptors estadístics interns, com hem pogut veure, referent a administrats i referent a les mesures, ja s'observen certes i evidents diferències, aquestes s'accentuen exponencialment quan parem atenció en l'anàlisi de descriptors externs de característiques i singularitats en cadascun d'aquestes quatre demarcacions. Quan parem atenció en pràctiques dels operadors judicials i administratius, dels agents comunitaris, pràctiques de coordinació i cooperació interprofessional i interinstitucional, quan parem atenció en la xarxa dels serveis educatius, a les polítiques locals de prevenció i d'inclusió, a la xarxa local de recursos socials, al teixit associatiu local, a l'accés i tinença d'habitatge, a la mobilitat i assessorament i assentament, perdoneu, de la població, a la xarxa viària i el transport públic, a les polítiques locals i supracomarcals d'inserció i ocupació laboral, als serveis d'atenció especialitzada a persones amb necessitats especials, als serveis d'atenció a la salut mental i a les addiccions, a la gestió de la diversitat en el món local. Ha quedat clar que no sols és singular el territori del Camp de Tarragona en matèria d'execució penal a la comunitat. Aquí sí que, en tot cas, podríem fer la paròdia de, en tot cas, però a Tarragona més. No seria Girona més, sinó a Tarragona més. És cert, s'ha fet molt i molt visible la marcada diferència d'aquest territori pel que fa als registres i tendències que presenten alguns d'aquests factors crítics, tal i com es desprèn dels estudis que ens han presentat. Com ens diu la cançó, nunca es triste la verdad, lo que no tiene remedio. Així les coses, tenim que el Camp de Tarragona se'ns presenta com un territori realment complex i dur.
a l'hora de desplegar i consolidar de forma efectiva les polítiques socials d'execució penal a la comunitat que gestiona i promou i impulsa el Departament de Justícia. El grau de vulnerabilitat social, els factors de risc d'exclusió social, el nombre i el tipus de factors criminògens que han aflorat en ambdós estudis, així ens ho evidencien. Bo és saber-ho, i bo serà que uns i altres, serveis centrals i serveis territorials, hi prestem la deguda atenció. I dit això, anem a la tercera premissa, a la de la capacitat d'atenció. Sabeu bé que vivim en un món on la pressa, la immediatesa, la rapidesa s'han fet companyes inseparables del nostre dia a dia, tant en l'àmbit personal com en el professional. L'accessibilitat a dos clics de qualsevol informació, de qualsevol tema, en qualsevol moment i des de qualsevol indret, no ens ajuda a parar la deguda i necessària atenció en captar aquell detall, en atendre aquella situació concreta d'uns actors que operen en un determinat context o a identificar aquells elements i circumstàncies que expliquen una determinada peculiar, fent que sovint estiguem de tornada sense haver anat. Els diferents equips tècnics de l'àmbit de l'execució penal que operem en els serveis territorials de Girona, Lleida, Tarragona i Terres de l'Ebre, necessitem, evidentment, exercitar i exercir més i millor la capacitat d'atenció en la gestió ordinària i interna del seguit de tasques de servei públic i essencial que se'ns encomana. Ben cert i segur, però no és menys cert que necessitem també que des dels serveis centrals de l'organització se'ns presti més i millor atenció. El talent que no es veu es perd. I allò que no es coneix no es pot reconèixer. En tot cas, al Camp de Tarragona, des de fa temps i arran d'aquestes recerques més encara, des dels diferents equips del Servei de Suport a l'Execució Penal, estem parant atenció a la coordinació i cooperació interprofessional i interinstitucional en l'àmbit de la prevenció, ja sigui acompanyant el programa de prevenció de la delinqüència juvenil i mediació comunitària, ja sigui promovent i participant activament en taules de prevenció i convivència comunitària locals. Estem parant atenció també a la gestió compartida dels tres programes assignats a l'equip de mediació i assessorament tècnic de justícia juvenil per a simplificar processos, per a rendibilitzar espais d'intervenció i per a eixamplar i enriquir les competències professionals dels tècnics d'aquest equip. He de, en tot cas, exposar-vos que després d'un any d'aplicació d'aquest model i davant el seguit de dificultats observades al llarg del seu procés d'implantació, hem hagut de replantejar i minimitzar el seu desplegament. No sempre les coses s'encerten a la primera o trobem el desllorigador a la primera opció o en el primer intent. És important també assenyalar l'atenció a les experiències no reeixides, a les experiències fracassades, a les experiències que no han quallat. A Tarragona en podríem anomenar unes quantes, ara no és el moment, però vull posar en valor també que totes i cadascuna d'aquestes experiències han sigut experiències d'aprenentatge. Parem atenció també a l'accessibilitat a la informació i a la documentació, a la comunicació transversal i compartida de coneixement i aprenentatge,
i a la participació en espais socials d'intercanvi i debat en el context dels serveis territorials. Des d'on? Des d'una intranet corporativa feta i pensada per molts i en tot cas al servei de tots, com és la intranet Aplec 2.0 Justícia Tarragona. És una experiència modesta, és una experiència que està en construcció. Quan vam tenir l'espai de presentació d'aquest projecte amb l'equip directiu del departament, jo vaig, aquesta expressió de dir conseller és una eina en construcció, jo hi posava l'accent com a disculpant que estiguéssim encara en obres, no? Que estiguéssim encara no tenint un producte acabat. I va ser el conseller, en aquest cas, que va fer l'assenyalament, que dic, ostres, quanta raó, no? De dir que per molts anys estigui en construcció. Vull dir, serà sinònim o serà sentit de que està en procés de revisió, d'actualització i d'adaptació. Estem parant atenció també a l'efectivitat de les mesures, sobretot en l'àmbit de la justícia juvenil, a través de sistematitzar els plans d'intervenció o a través de projectes de recerca. Fa una estona en parlàvem amb la Marta i el Manel, hem presentat un projecte, teníem... s'ha presentat un projecte en col·laboració amb gent de la Rovira i Virgili. Aquest també és un matís important, perquè també estem parant atenció a la necessària cooperació entre món universitari i món professional. A Tarragona ens està donant un bon resultat i pensem que és una línia que té llarg recorregut i que nosaltres, en la mesura que puguem, intentarem doncs eixamplar i consolidar-la. Bé, aquest projecte no ha estat aprovat, doncs, com tants altres que n'hem presentat i no han estat aprovats, a diferència de tants altres que hem presentat i han estat aprovats. És que això, qui no juga, no s'emporta res. A Tarragona, en l'àmbit de la recerca, fa anys que juguem. També estem parant atenció a la disponibilitat d'espais d'intervenció grupal i de material terapèutic adreçat a adolescents i joves que utilitzen la violència en relació amb els seus pares, a través del disseny d'un programa de tractament que hem anomenat Mirall i que fa dues setmanes els seus autors ens van estar presentant aquí en una sessió d'investigació com aquesta. Estem parant atenció també a l'estructura mínima necessària dels recursos humans en l'execució de mesures penals alternatives per poder atendre d'una manera efectiva la seva execució i sobretot per poder reduir de forma progressiva el nivell de dependència per poder-lo, en tot cas, portar a uns registres, a uns nivells que siguin estructurals. Això ha suposat un esforç important per part de la direcció, de la subdirecció, de l'àrea. Fa un any i mig, el juliol del 2015, que vam poder passar d'un sol equip de 13 tècnics i un coordinador a dos equips amb 18 tècnics, 10 i 8, amb un coordinador en cadascun d'ells. Això nosaltres ho hem valorat i ho hem agraït i ho estem ara acompanyant i esprement al màxim per treure-li el major rendiment possible, en tant que ara sí que estem en unes condicions adequades com per poder atendre en condicions l'encàrrec que se'ns encomana. I ja per acabar vull parlar-los, i toca fer-ho, de la necessitat i la importància de descobrir-nos. En una època de contenció i retallades lineals, pures i dures, de recursos econòmics i recursos humans,
ha estat ocurrent i recurrent apel·lar a la creativitat, a la imaginació, a la reenginyeria de processos, a fer de la necessitat virtut, diferents formulacions. A la reinvenció, ens hem de reinventar. En tot cas, a mi l'experiència em diu dia sí i dia també que és més senzill, molt més senzill. Que no va per aquí, que ho tenim molt més a l'abast, simplement descobrint-nos, tal i com amb bon i subtil criteri va apuntar la Neus Arqués. I quan dic descobrint-nos, a què m'estic referint? No és una anada mística ni mai pres cap al·lucinogen per fer aquesta consideració. Estic simplement referint-me al mirar-nos amb atenció i deteniment i respecte. No sempre ho fem, A escoltar-nos de forma activa i serena i comprensiva. No sempre ho fem. A trobar-nos fortaleses i debilitats, però també a reconèixer oportunitats i amenaces. A posar-nos en el lloc de l'altre. En tot cas, aquest fet de descobrir-nos, el Camp de Tarragona ha estat la clau de volta que explica i ajuda a entendre i ens ha ajudat a fer possible doncs, el protocol de coordinació i cooperació entre els dos equips tècnics de l'àmbit de la justícia juvenil. Pot semblar obvi, no?, de dir, home, dos equips d'una mateixa organització, d'un mateix àmbit, estan obligats a coordinar-se. Doncs bé, a vegades aquestes obvietats va bé acompanyar-les d'una reflexió acurada, respectuosa, precisa, de cadascú, què li pertoca, què fa, quins són els punts d'intersecció, quins són els punts crítics. Una bona pràctica. L'observació també ens ha ajudat a tirar endavant els protocols de coordinació i cooperació entre els tècnics de justícia juvenil i els tècnics dels serveis d'atenció a la infància i a l'adolescència. Aquesta experiència a mi em satisfà especialment perquè portàvem anys i anys en què no hi havia manera, quan no era per un motiu era per un altre, de que dues administracions, dos serveis obligats, condemnats a entendre's, no ho fessin. A Tarragona portem ja 3 anys que vam trencar, doncs vam travessar aquesta porta tancada i el cert és que enguany hem revisat i actualitzat la segona versió del protocol, dels protocols de coordinació ordinària i de coordinació i cooperació en situacions d'emergència. Una bona experiència, fruit del descobrir-nos. També és una bona experiència, fruit d'aquesta descoberta, el protocol de coordinació i cooperació entre els tècnics de l'àmbit de mesures penals alternatives i de l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte de Tarragona. Una altra molt bona experiència que era important que aquesta coordinació i aquesta cooperació sigui fluida i sòlida i això ho hem assolit i estem vetllant perquè així sigui. Les experiències també de cooperació i d'intercanvi interprofessional puntual i transversal entre diferents professionals i equips de l'àmbit de l'execució penal dels serveis territorials. Ho vèiem fa 2 setmanes quan ens presentaven l'experiència del programa Mirall on aquesta experiència doncs, ha sigut possible gràcies a la participació de tècnics de l'Oficina d'Atenció a la Víctima, tècnics de l'equip d'assessorament penal, personal voluntari, ara ja personal de l'equip de mesures penals alternatives,
aquí tots hi hem guanyat. Clar, en tot cas, però, aquestes experiències sempre és important trobar aquest punt d'equilibri necessari per a preservar, evidentment, l'atenció dels encàrrecs essencials i ordinaris de cada professional i de cada equip. Però hi ha marge per recórrer. A Tarragona ho hem explorat i n'estem satisfets. I un darrer assenyalament fruit d'aquest descobrir-nos, com és el projecte Voluntaris per la Convivència, per poder integrar i articular la cooperació activa i compromesa de persones externes a l'organització en l'atenció personalitzada de determinades activitats d'aprenentatge o tasques socioeducatives amb adolescents i joves en seguiment dels tècnics de l'equip de Medi Obert. Tenia un quart, Marta. Si hagués tingut més temps, m'hagués pogut esplaiar amb més experiències. He recollit, en tot cas, els que em semblaven que eren més rellevants. En tot cas, està clar que amb els resultats, conclusions i propostes de millora que ens han presentat els companys de la Rovira i Virgili del Departament de Pedagogia, Quim, pren nota, se'n gira feina, se'n gira feina. De cara a la seva implantació, Fede, Terres de l'Ebre, pren nota, també se'n gira feina a Terres de l'Ebre. Tot i així, deixeu-me dir que al Camp de Tarragona no partim de zero, ni ens movem en terra eixuta, ans al contrari. Tots els que directe o indirectament heu fet possible els dos projectes que avui s'han presentat, en sou responsables directes que això sigui així, per la part que us correspon, que no és poca, Marc, us en dono les gràcies.